La ciutat d'Alcoi es troba immersa en el procés de redacció del document que ha de regir la seva expansió futura, tant a nivell urbà com industrial. Algú compte del lligam que Alcoi ha tingut des de fa segles amb la indústria no és d'estranyar que esta vessant siga una de les prioritats a l'hora de redactar el nou Pla General d'Ordenació Urbana, que reserva una part important tant de superfície com d'infraestructures per a dinamitzar aquest sector productiu. Però el projecte de l'equip de govern socialista no compta amb el suport de totes les forces polítiques representades al plenari. Tal i com ja va informar esta casa la setmana passada, un dels principals grups de l'oposició, el Partit Popular, no només ha criticat el Pla General d'Ordenació Urbana que pretén aprovar l'equip de govern, sinó que també ha presentat alternatives. Es tracta de substituir el projecte industrial que l'equip de l'alcalde Toni Francesc vol desenvolupar a la zona de Pagos per un nau a l'àrea de Polo Valt, entre Alcoi i Banyeres de Mariola. Els populars afirmen estar treballant en aquesta alternativa des de principis de legislatura i la reivindiquen com la millor solució per a la indústria alcoiana que és una proposta sèria, rigorosa, de zona industrial en eixa zona de Polop alt, conforme diem. Viable, tècnica i mediambientalment parlant, estem parlant d'una zona de previsió de futur eh, total, perquè en esta fase que nosaltres hem senyalat, que hem identificat, Eh, té en brut al voltant de dos milions de metres quadrats, n'hi ha més, o sigui, que podria en un futur eh, inclús ampliar-se en un altre pla general, però en este ja estem parlant de reservar dos milions de metres quadrats. Per que es feu una idea, el de pagos, la proposta de pagos que s'ha fet, pues té al voltant de 250.000 metres. No estic parlant només de quantitat, sinó també de qualitat. I per què dic qualitat? Qualitat en quant a lo que és sol competitiu, en el coll i no fa falta anar sent molt lluny, només en què anem a, a, al polígono de, de la Lleona i en Cosentaina pues hi ha moltíssimes parcel·les en aquest moment industrials disponibles, però millor en el que estem fallant no és en habilitar sol industrial eh, perquè sí, sinó en el tipus de sol industrial que estem parlant. El projecte, segons els populars, no té cap entrebanc de caire mediambiental i, de fet, si sí tenen un projecte del PSPB datat de l'any 1994 i que volia ubicar una abocadora a aquesta zona. Es tracta de terrenys pràcticament plans que no requeririen de modificacions en el mateix, com denuncien que podria passar a pagos. Aquesta opció ja ha sigut traslladada a l'equip de govern, tot i que els populars no són massa optimistes amb la seva acceptació. Un espai a futur. Estem parlant de que pensem que en, els, en les dues propostes de sòl industrial que es fan de Pagos i Santiago Pallà no és suficient en absolut per a tindre una seguretat a futur, pot ser que a curt plaç, ja dic, eh, puguem eixir del pas, però a futur impossible. A més, del que ja s'ha dit a mi, no vaig insistir en això, perquè jo crec que això ja s'ha dit en altres moments, considerem que ni és la millor ubicació, ni complix eh, els requisits que el COI demanda, eh, ni tècnicament, estic parlant de pagos eh, sobretot, ni eh, a nivell de viabilitat eh, competitiva, conforme dia, de que la relació qualitat-preu siga bona en el cas de pagos. Tècnicament creiem que no garantida la viabilitat, eh, econòmicament i competitivament tampoc, i visualment i mediamentalment tampoc. Per tant, eh, al marge de que sigui o no eh, el lloc més adequat, que conforme jo he dit creiem que no, tampoc ens garantia el futur i la continuïtat d'una ciutat industrial com és el Coll. L'àrea que proposen els conservadors alcoyans abarca uns dos bilions de metres quadrats, l'extensió d'uns 400 caps de futbol i podria acollir grans indústries.